La junta del club de tennis de Puig-reig necessita urgentment un relleu. En els darrers anys, els membres de la junta del club de tennis de Puig-reig han manifestat el seu desig de deixar els càrrecs de l'entitat. El motiu és que fa molts anys que formen part d'aquesta junta i ja no tenen més energies ni ganes de seguir ocupant-se del club. Els actuals membres han fet tot el possible perquè aquesta junta no desaparegués, fent assemblees i reunions per intentar trobar un relleu. Però per diversos motius no han aconseguit trobar ningú que estigui completament disposat a formar part d'aquesta agrupació. És per això que el dia 28 de febrer d'aquest 2021, tots els membres d'aquesta junta faran efectiva la renúncia irrevocable dels seus càrrecs i, malauradament, el club patirà la seva dissolució i posterior desaparició. L'única manera d'evitar que el club es dissolgui i desaparegui és trobant un soci o sòcia o bé un grup de socis o sòcies que vulguin tirar endavant l'entitat i que presentin abans del 28 de febrer a l'actual junta i a la resta de socis del club un equip de com a mínim 3 persones, és a dir, un president o presidenta, un secretari o secretària i un tresorer o tresorera, que es faci càrrec de la gestió del club de tennis de Puig-reig. Thank you.